Avui tornem aquí a estar a Vives Arnés i ja estem preparats per la primavera, ja fa bon temps, ja podem gaudir d'aquest solet que ens fa i ja hem preparat tot un sortit d'hort, de plantes d'hort, per poder parlar d'un tema que crec que és molt interessant, que és el poder fer-te a casa teva el teu propi hort, l'hort urbà. Tenim moltes varietats, aquí podeu veure pastanagues, bledes, tenim testos com aquests, tenim diferents formats, més petits, més grans, que us ensenyaré més després. Després tenim xicòria, que per menjar fulles està molt bé, enciams, pèsols, tomaqueres, cebes, n'hi ha tot un sortit que podem disfrutar i gaudir de tot. També podem fer participar els nens, les persones que tenen criatures, les parelles que tenen criatures. La veritat és que poden gaudir de veure, participar, de veure com creixen els fruits, aquelles pastanagues, aquelles tomaquets que van madurant, que a vegades estan acostumats a veure els que arriben a una bossa del súper i no saben d'on han sortit. Doncs realment així, d'aquesta manera, en poden gaudir i disfrutar i interactuar amb el que és la natura. Tot el que sigui ecològic serà molt millor. Utilitzarem tot, el substracte, els adobs, tot serà ecològic. En aquest cas, el planter també ho és i és important per saber-ho. On podem tenir l'hort? L'hort el podem tenir a qualsevol lloc, en qualsevol espai, per petit que sigui, des d'una terrassa petita, des d'una terrassa més gran, però en què sigui una jardinera. Aquí tenim exemples, per exemple, n'hi ha aquesta taula de cultiu, que aquesta és còmoda de treballar, és més fàcil, n'hi ha una capacitat de terra suficient, n'hi ha, per exemple, aquí tenim un sac de cultiu, són formes de sacs que n'hi ha de diferents tamanys i també podem aquí posar coses inclús que es facin més grans. També tenim la sort que l'hort, les plantes d'hort no en fan massa d'arrel, llavors es poden cultivar sense cap problema amb aquest tipus, per exemple, de jardinera, com podeu veure, amb aquests tomàquets, aquests pebrots. L'hort no el podem posar on ens vagi bé, l'hem de posar on l'hort li vagi bé. Per què? Perquè l'hort ens farà els fruits, aquests fruits han de madurar i per això necessiten sol. Aquest sol és importantíssim perquè fer els sucres i que després aquests fruits, aquestes hortalisses, siguin molt, molt gustoses. Abans de tot, posarem la part del drenatge. Bé, amb això serà suficient. Això serà, com sempre explico, el que és interessant, que a la part de baix sempre posem drenatge perquè les arrels no quedin allà empastarades i puguin respirar bé. Després, del substracte, de la fertilitat del substracte, dependrà el nostre èxit. Vull dir, no podem posar tampoc qualsevol substracte, qualsevol terra, sinó que ha de ser una terra que tingui unes peculiaritats. Per exemple, tres aspectes. Un aspecte seria l'aspecte químic. L'aspecte químic seria els nutrients, el que són el nitrogen, fòsfor, el potassi, el que són els nutrients que la planta assimilarà. L'altre aspecte seria la part física, que seria la textura, que sigui una terra que substracte, en aquest cas, que sigui esponjós, que no es compacti, si no, no aniria bé. No utilitzarem tampoc fems, després en parlarem també d'això, en recipients tancats millor utilitzar humus com a matèria orgànica, i després tindríem la part biològica. Bueno, això vessa una mica. A veure. La part biològica, amb un substracte, és també superimportant perquè hi hagi el que és la vida microbiana, la flora bacteriana. És el que ajudarà a que la planta no tingui problemes de patògens, que sigui resistent, que pugui assimilar bé els nutrients. L'humus, que com veiem és com un marro de cafè, el podem utilitzar al principi de fer les plantacions durant el mes de setembre-octubre o ara mateix també, abans de plantar el que és les plantes de l'horta. Això li farem com a aplicació d'adob de fondo. Llavors mourem una mica la part superficial, no enterrarem massa perquè d'aquesta manera s'oxigenarà molt millor el que és l'humus i les bactèries aquests petits bitxets podran desenvolupar-se i proliferar molt millor. Una vegada ja hem posat tota la terra al substracte, hem posat l'humus de fons, llavors podem triar entre diferents formats. Tenim el que serien safates més petites,
pel que vull posar més quantitat i necessiti fer un hort una miqueta amb més quantitat de verdures. Tenim en format entès, cada vegada s'utilitza més perquè pots agafar una d'aquestes, dues d'aquelles, tres d'aquelles, amb la qual no tens que carregar-te de planter. I després tenim aquest format, que ja és un format ja més acabat, on inclús podem veure aquí que tenim uns tomàquets cherries a punt de menjar, aquí ja podíem fer una amanida. I en aquest cas doncs, ja tenim aquest format, que també podem utilitzar-lo i ja estarem molt més avançat al tema de la plantació de l'horta. Primer distribuirem el nostre hort, com el volem que sigui, si posem enciams, si posem tomàquets, què és el que volem posar, i la distribució. Jo primer començaré, per exemple, en aquest cas, posaré tomaqueres, aquí, les farem així, en forma triangular. En aquest cas posarem uns tutors, necessitarem posar unes canyes, també posarem uns enciams, també algunes cebes podem posar, també ens ajudarà a donar més gust a les amanides. I després tenim aquí el que són un carabassó i el que són els pèsols. Els enciams, el que abans he comentat de menjar fulles, és perquè la idea és, aquí veiem una mica tapaït, però no cal que esperem que se'ns facin uns enciams així de gruixuts, sinó que podem anar agafant i podem anar tallant aquestes fulles i les podem utilitzar a l'amanida, perquè seran acabades de collir i llavors tindrem totes les propietats, les vitamines, antioxidants i tot això que el nostre cos tant agrairà. I ara posarem els tutors a les tomaqueres perquè puguin pujar ben rectes i no se'ns tombin, els pèsols i els carabassons. Anem posant els tutors, en aquest cas són tutors amb canyes de bambú, que ens anirà molt bé per poder aquí emparrar les tomaqueres. Aquí agafaré un fil d'aquest de plastificat i dintre hi ha una mica de filferro i posarem les tres d'aquesta manera. Quan creixi, inclús si fa una mica de vent, fa aquesta forma de trípode i no se'ns tombarà ni se'n caurà per cap lloc. Ja tenim així ben agafat. Una cosa que també va bé és posar-li una espècie de grapes, que són això, i la posarem per agafar-les a la canya. Molt bé, veureu que he plantat unes floretes perquè al mig, direu per què? Doncs bueno, les plantes de flor ens ajudaran a combatre i a créixer, a que vinguin altres fauna auxiliar, que en aquest cas són insectes beneficiosos que ens ajudaran, ja que estem parlant de l'hort ecològic, ens ajudaran a que proliferin els insectes, com per exemple marietes i altres insectes que el que faran és menjar-se el pulgó, atacar el trip, la mosca blanca, i aquestes floretes ens ajudarà a crear aquest entorn, perquè aquesta fauna auxiliar existeix, però si no l'ajudem, en aquest cas amb flors, que a més queda ben maco, no aconseguirem tenir aquest equilibri. Per finalitzar, el que ens quedaria seria el tema del reg, que el reg dependrà de la situació, de si toca molt el sol, de l'època, de si fa més calor, de si toca molt el vent. Això variarà el tema de la quantitat d'aigua o reg que necessitaran les plantes. Però una cosa que sí tenim que tenir clara és que a l'hora de regar intentarem no mullar les fulles. Tot el que sigui mullar les fulles ens provocarà problemes de fongs o d'insectes. Intentarem a l'hora de regar intentar no tocar massa el coll de la planta, si és possible. Regarem per tota la superfície, però no fent èmfasis a el que és el coll de la planta. I res més, al final l'única cosa que tenim que tenir en compte és per saber si reguem més o menys, penseu una idea que és bona, que és pel dematí les fulles de les enciams de tota l'horta han d'estar com cruixents, han d'estar una mica així fortes. En canvi, quan arriba ja cap a les 7, 8 de la tarda, les podem trobar una mica més pensidetes. Aquí és trobar l'equilibri. Això seria l'adequat. És una manera de tenir una miqueta la idea. Si, per contrari, trobem que al dematí estan cruixents, però també a la tarda estan també molt tieses les fulles, estem regant amb excés. I si és al revés, que tenim les fulles molt pensides, també al vespre, doncs llavors el dia següent al dematí vol dir que estem regant massa poc.
En definitiva, l'ideal és tocar la terra, rascar, quan veus que comença a assecar-se la terra i tornes a veus que hi ha alguna humitat, fer una regada. L'únic que tenim que tenir en compte és que a l'estiu segur que tindrem que regar quasi diàriament, perquè fa moltíssima calor, les parets aquestes s'escalfaran i llavors farà que hi hagi més evaporació. Molt bé, doncs si tot el que jo us he explicat porteu a la pràctica, podeu tenir aquests resultats. Aquí podeu veure uns pebrotets, la mar de guapos, uns tomàquets, que a més el que dona gust és poder-se agafar un d'ells de la mata i menjar-se'l. Boníssims.